L'Ajuntament posa uns dobbers a la Fundació i després, lògicament, és la direcció de la Fundació la que decideix on han d'anar aquests dobbers, de la que nosaltres formem part. Entenc, fins on jo he arribat i per la informació que m'ha arribat també dels acords, que aquests dobbers que van cap a Mallorca no sortiran del pressupost d'aquesta Fundació. Per tant, l'Ajuntament, lògicament, està completament desvinculat. La fórmula que s'ha trobat en el Consell de Mallorca, i jo a nivell municipal també he insistit a les persones del Consell de Mallorca, jo entenia en tot moment que l'acord del Consell només havia d'afectar en el Consell de Mallorca. És a dir, crec que és complicat que es pugui arribar a un acord en una negociació d'una institució sobre el que han de fer les altres institucions. Val? I per tant, en cap moment a nosaltres ens ha traslladat que això fos així. És a dir, que nosaltres no aportarem tot més en aquesta aportació que se farà al Mallorca. Per com funciona la Fundació? Diferents institucions aporten unes quantitats allà i després entenc que hi haurà una direcció d'aquest ens que és la que decideix a on van aquests tot més que els arriben de les diferents institucions. És a dir, que les institucions intervenen perquè formen part, però no són les úniques que prenen aquesta decisió. I per tant, si la Fundació Mallorca Turisme va decidir en el seu moment, i això se va aprovar, que es destinessin, jo el que vull pensar pel que s'ha publicat és que contemplaven que aquesta part dels dobbers que l'Ajuntament de Palma incorporava sempre harien per això, d'aquí, d'aquesta quantitat que va sorgir. Una vegada que no serà la Fundació Mallorca Turisme la que aportarà aquest dobbers, entenc en tot moment que és una qüestió purament institucional del Consell de Mallorca. Val? I entenc que així s'ha parlat entre els membres del govern del Consell de Mallorca i que no afecta a l'Ajuntament de Palma.